La primera cançó del disc és descriu un viatge que vam fer, que vam agafar el cotxe, ens en vam anar a Finisterre i vam fer tot pel nord tornant fins a Euskadi. I llavors tornant d'aquell viatge va ser, vale, anem a farmejar música basca. I vam anar a buscar discos de Triquitícia, que és l'acordió basc, i va sortir el JR, que és una mica el que vam dir, ei, això està molt guapo, què fem amb això? Llavors, part 1 del procés seria farmejar. Bàsicament, a més en el folk passa molt que hi ha molts discos de merda. Sí, vale, no ho diguis, no ho posis així. Molts discos que potser no han estat gravats en les condicions idònies que esperaries, no? Que són una merda, vale? Ens n'hem adonat també de que si tu no tens un nucli sòlid del lloc on ets, com si es fa difícil que a l'estranger se't prenguin en sèrio, per dir-ho d'alguna manera. És com si tu no... només podem tenir crèdit, com si... És a dir, fent xantis, els anglesos ens poden corregir, fent havaneres no. Nosaltres no només exportem folk d'altres llocs aquí, en plan, no sé què, importem folk d'altres llocs aquí, sinó que també ens agrada exportar el folk d'aquí a altres llocs. És com que se'ns va fer raro quan... vam començar a ser una mica algú que fer música d'altres llocs. Però a mesura que hem anat creixent una mica com a grup i tal, també hi ha una certa sensació de que, joder, ara que som, podem dir que som el grup de folk més famós de Catalunya? Hòstia. Espera que truco de l'elèctrica d'arma. No, vale, ok. Un dels grups de folk més famosos de Catalunya. Això suposo que es pot dir.